Artur Mas va posar en marxa un procés que ell sabia que estava ple de riscos. Ell ho sabia. Va pensar que això seria bo per Catalunya i la veritat és que no sé si ho segueix pensant, francament, no sé si ho segueix pensant. El balanç de veritat és, aquesta és una bona solució per Catalunya? I amb quines condicions ens trobàvem millor? Amb les condicions del 12 o amb les condicions del 17? El nostre electorat, que ens havia donat 62 diputats, què volia? El partit d'aleshores o la coalició d'avui? Tot aquest temps que ha suposat per la ideologia que defensàvem? Un retrocés indiscutible. Jo crec que aquest no és un bon balanç i de manera objectiva crec que el president Mas ho podria reconèixer. Formava part d'una dinàmica objectiva, és a dir, quan vostè es tracta com a objectiu la independència, sap que inevitablement bascularà cap a l'esquerra. Legítim. Sí, això, sóc un polític i això ni m'espanta ni em sorprèn, però entenc que no és bo pel meu país. No és que denunciï els demés, no, no ho faig. Senzillament dic, crec que tenir un president de la Generalitat de Catalunya que es veu obligat a pactar amb la CUP per poder ser president de la Generalitat de Catalunya no és un bon camí. De veritat creu el president Puigdemont que podrem celebrar un referèndum amb condicions raonables i acceptables de legalitat i possible vinculació? Jo crec que el president no ho creu, això. Però hi ha una estratègia de confrontació a l'espera de els errors successius que el govern d'Espanya faci amb el tractament i la resposta que doni aquesta situació. Perill. Vostè creu que el govern espanyol ho farà? No ho sé, però jo no ho tentaria. L'experiència ens diu que sempre sabem com comencen aquests processos, mai com acaben. El que sí que sé és que si hi ha alguna mena de referèndum, serà un 9N en pitjors condicions. En el millor dels casos. La pregunta és, doncs molt bé, doncs què hauríem de fer? No es tracta de conèixer l'opinió del poble de Catalunya. President Puigdemont, convoca eleccions.